Una altra nota que també poses al pròleg, que és una que m'agrada molt, no?, del Tolstoi, que escrita d'Anna Karenina, que diu això: totes les famílies felices s'assemblen, cada família dissortada ho és a la seva manera, no? Llavors, un cop llegit, al principi no, però un cop llegit el llibre, trobo que hi lliga molt, no? Perquè, bueno, el llibre és tota la història de la família des que arriba l'Aurelio a Barcelona, la fa tota la família i s'acaba el 2003, on tota la família, tots els membres de la família són protagonistes, no? Sí. Tots. Ja entrant a la novel·la, el fil principal de la novel·la són les converses que té l'autora no tu, l'autora de la novel·la que hi ha dintre la novel·la, amb la seva editora, no? Durant 4 dissabtes que comenten com es va plasmant la novel·la. Llavors jo volia preguntar si aquesta relació autor-editor que hi ha aquí realment podria ser real o és molt literari, molt com una mica fantasia. I llavors un cop acabada, no?, tal com l'has muntat ara, amb aquestes dos vessants, no?, les converses i la història, què creus que porta més a la novel·la? Quina història? La de la família que es va desenvolupant o els diàlegs de l'autora i editora? Al final, en el resultat final, com ho és? Perquè s'ha anat... No puc passar paraula, no? Bueno, tu què et sembla, no? Jo et diré el que a mi em sembla. A mi em sembla que aquests diàlegs ens ajuden al lector, com a lector, no, perquè clar, tu ja l'has escrit i estàs dintre i no val, no? Però un lector que està aquí ens ajuda a entendre millor la trama i els personatges. Per mi m'ha ajudat a entendre-ho. Els petits comentaris que hi ha pel mig. Però aquí has de tenir present és el lector i a ell no li pots començar a explicar de bones a primeres al final de la novel·la. Encara que sigui el motiu de tota la trama, encara que no sigui un final explosiu. Això i tant. No totes les novel·les han de causar impacte en les seves últimes pàgines. D'acord, doncs començaré pel principi. Et parlaré de l'Aurelio.